En algun lloc dels boscos de les rodalies d'Arenys de Munt hi ha un campament amb uns personatges molt estimats i màgics. Nens i nenes d'Arenys de Munt, com a patge dels Reis d'Orient, us faig saber que fa dies que estic recollint les cartes que heu escrit per ells. La meva feina aquests dies és recollir i portar als Reis les vostres cartes perquè les llegeixin. Aquest any, els patges que recollim les cartes tenim molta feina. Fa dies que estem recollint perquè la nit més màgica, quan arriben els Reis d'Orient al vostre poble, estaran molt contents de veure com els aneu a rebre amb els vostres fanalets i els saludeu des de la vorera estant. Cuideu-vos molt i sigueu bons. Estimats nens i nenes, nosaltres us hem estat observant tant a l'escola com a casa i veiem que ho esteu fent molt bé. Sou uns nens i unes nenes fantàstiques. Ja som ben a prop. Fa dies que baixem per les muntanyes i ens hem aturat a descansar. Ja tenim els regals a punt. Els nostres patges ens fan arribar totes les vostres cartes, les que van recollir el diumenge i les que aneu deixant a les bústies, a les finestres, no se'n perd ni una. Al vespre del dia 5 arribarem al poble i ens podreu veure, seguint totes les mesures de seguretat. Ens veiem ben aviat, que ara no ens podem entretenir més perquè estem molt enfeinats llegint cartes. Fins aviat! That is the song.